Hola, soc Cristian Penalba. Hola, soc Jonathan Penalba. I vos volem convidar el proper dia 3 de juny a les 8 de la vesprada en la Beneficència, on es celebrarà el festival Ethnomusic. Nosaltres farem un xicotet de repart del que és la música tradicional valenciana. Farem xotes, fandangos, farem també cant d'estil i farem un poc de tot. Així que res, lo dit, vos esperem el dia 3 de juny a la Beneficència, al festival Ethnomusic. Una abraçada. Una abraçada, adeu.